Recomanacions fresques per aquest cap de setmana. I de teatre, anar a la Villarroel, a veure el Gran Canyon, amb una fantàstica proposta de Jerzy Pompermayer, dirigida per Pere Quilloé, i amb un gran Joan Carreras, amb la Mireia Xalà, Maria Morera, Eduard Buch, amb una proposta molt interessant com... I tu no voldries començar de nou? I d'exposició us proposem anar al Museu del Disseny, a veure una exposició fantàstica de Miguel Milà, el dissenyador preindustrial, un icònic dissenyador barceloní, amb tota la seva trajectòria fantàstica. I a més, hi ha una altra exposició molt interessant de la revolució del disseny xilena. És amb tota l'etapa del disseny gràfic industrial a l'època de Salvador Allende. I de concerts, tenim la Pride Barcelona 2025, on al passeig Lluís Companys, a la plaça Universitat, tindrem ple de divas i estrelles com la Mònica Naranjo, la Samantha Hudson, entre altres, i tots són gratuïts tot aquest cap de setmana. Però també hi ha concerts en el recinte modernista de Sant Pau. Tenim la Banda Municipal de Barcelona, on actuarà i farà moltes músiques i gratuïtes. Però això sí, en aquest s'ha de reservar. Esperem que tingueu un bon cap de setmana i sobretot a disfrutar.